Els més 30 Cosmos venen del procés que va tenir Joventut el 2019, que va crear el Departament de Joventut els Cosmos per al jovent, i fruit d'aquest èxit doncs, el Departament de Participació va creure que podia ser una bona eina per les persones de més de 30. Sabem que n'hi ha moltes persones, veïns i veïnes que són molt creatius i que tenen inquietuds a l'hora de participar i de fer activitats envers el nostre municipi. Llavors vam creure que era això una eina que ens podria ajudar a fer comunitat, convivència, i que des de l'Ajuntament els podríem donar un cop de mà acompanyant-los dins d'aquests projectes i donar-li suport tècnic i econòmic.